Els centres d'atenció primària Rambla i Nord obriran tots els dies durant el període estival. Tot i que durant el mes d'agost la majoria de centres obriran només al matí, aquest estiu no tancarà cap ambulatori a la ciutat. Els CAP Terrassa Oest i Terrassa Sud tancaran els dies 4, 11, 18 i 25 de juliol a la tarda i a partir del dia 28 totes les tardes fins al 31 d'agost. Al setembre tampoc obriran el dia 5 a la tarda i el dia 12 durant tota la jornada. Pel que fa als CAPs en Llàtzer i Camparellada, estaran tancats a les tardes del 4 al 31 d'agost i el CAP Terrassa és del 4 d'agost al 12 de setembre. El dia 12 ni Sant Llàtzer ni Terrassa és obriran en tot el dia. Els horaris els ha donat a conèixer el Departament de Salut de la Generalitat i estaran vigents des del mes de juliol fins a principis de setembre. El pla s'ha pactat amb els proveïdors sanitaris i amb l'Ajuntament de Terrassa. La reorganització respon a la baixada del nombre de visites als centres sanitaris d'atenció primària durant el període estival. Per aquest motiu, alguns CAP i consultoris tanquen o redueixen l'horari durant aquests mesos. Els usuaris dels centres on es produeix el canvi d'horari disposaran d'un servei d'atenció alternatiu per assegurar la prestació de tots els serveis de salut necessaris per l'atenció primària. Per primera vegada, els criteris per obtenir una beca de menjador per al curs 2014-2015 són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. Són les dues novetats que ha recordat el director de Serveis Territorials d'Educació, Lluís Baulenes, en una visita a l'escola Can Sors de Setmanat. Segons Baulenes, el llindar s'establirà segons l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que està fixat en poc més de 569 euros mensuals, 7.900 anuals, però s'estudiarà cada unitat familiar en funció dels seus membres i situacions específiques, afegeix. Pensem que és important que les famílies més necessitades dels diferents municipis puguin tenir aquesta aportació del 100% de la beca. I per tant no estem parlant d'una partida pressupostària tancada, sinó que és una partida pressupostària oberta per atendre a totes aquestes necessitats. Fins ara la Generalitat, a través dels Consells Comarcals, pagava la meitat del menú i els diferents ajuntaments complementaven la quantitat fins a cobrir, en alguns casos, la totalitat. Baulenes espera que les aportacions municipals es mantinguin per arribar allà on no pot fer-ho el departament. Les noves bases es van aprovar el passat abril al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Per obtenir la concessió d'una beca s'estableix que el 60% de la puntuació dels sol·licitants tindrà a veure amb el nivell de renda anual de la unitat familiar, el 15% per circumstàncies personals i familiars i el 25% dependrà de la valoració dels serveis socials de cada població. El curs que ara acaba, el Consell Comarcal ha gestionat les partides de beques de menjador i transport escolar finançades per la Generalitat. S'han atorgat 5.903 beques de menjador per valor de més de 3,4 milions d'euros. Els ajuntaments han aportat una partida complementària de 2 milions més. Pel que fa al transport escolar, 2.572 usuaris amb un cost de 4,9 milions d'euros. A mig matí, els Mossos d'Esquadra han trobat en un domicili del cementiri vell el cos sense vida d'un jove que presentava signes d'haver patit una mort violenta. La policia no ha detectat evidències de cap robatori en el pis, però sí que ha trobat el cos del jove lligat amb el cap tapat. Els investigadors treballen amb la hipòtesi de que es pugui tractar d'un suïcidi. Passades les 11 del matí, alertats pels veïns de la zona, els bombers i els cossos policials han entrat en un pis del número 55 del carrer Miquel Servet, on han trobat el jove mort. Segons els veïns, en aquest pis hi vivia un jove sol d'uns 20 anys i aficionat al col·leccionisme. Els investigadors continuen treballant per esclarir les circumstàncies de la mort, tot i que gairebé descarten que es tracti d'un crim. Aquest matí s'ha produït un accident de trànsit a la confluència dels carrers Miquel Vives i Joaquim Costa, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Els fets han passat prop de 3:15 quan un Volkswagen Polo de color vermell s'ha saltat el senyal de cediu al pas i s'ha estampat contra un autobús de la línia 3. El xoc ha estat important i ha causat força danys als dos vehicles. De fet, el para-xocs de l'autobús ha quedat destrossat.
De seguida han arribat els bombers i els serveis d'emergència mèdica amb el conseqüent tall de trànsit. S'han hagut d'atendre 9 passatgers de l'autobús ferits i 2 ocupants del Volkswagen. 7 d'ells han hagut de ser traslladats a centres assistencials. Dels 11 ferits n'hi ha 10 de lleus i un que encara no se sap el pronòstic. A principis de l'any passat, el Rotary Club posava en marxa un programa per donar suport als joves emprenedors que vulguin iniciar un projecte de negoci. Tres socis del club, amb experiència solvent en el món de les finances i l'empresa, com Enric Mata, Josep Maria Dinerès i Sebastià Codina, es posaven al capdavant del programa de suport a emprenedors joves, el CJOP, assessorant els futurs empresaris seguint l'evolució dels seus projectes. En aquest any llarg, el programa de suport a emprenedors joves ha acompanyat 10 projectes. El Rotary ha explicat la iniciativa del CJOP a les dues facultats d'Enginyeria, l'Escola de Comerç i els Salesians, i properament ho farà a l'UNCET i l'Escola d'Òptica per donar-la a conèixer al màxim. Un cop comprovat que el programa funciona, el Rotary Club fa una crida als joves que acaben els estudis i els que ja estan en l'etapa laboral a que els presentin projectes. L'equip d'assessors del CJOP els ofereixen gratuïtament la seva experiència per anar concretant la idea o, si convé, fer-hi alguna reorientació. Hi ha gent que té idees, hi ha gent que té projectes, hi ha gent que té visions, però que probablement falta un suport de coneixements econòmics i financers que permetin, diguem-ne, anar traduint aquella idea en el que és un projecte d'empresa. I aquest és el paper que nosaltres volem cobrir. I a partir d'aquí determinar si el projecte és viable i en quin termini i en quina mesura sigui viable. Dels 10 projectes assessorats, n'hi ha un de ja finalitzat que ara es troba en fase de recerca de finançament. Es tracta d'una aplicació que permet visualitzar àlbums fotogràfics de grans celebracions i compartir-los amb altres usuaris. A banda, n'hi ha 3 a punt de funcionar, com la posada en marxa d'un espai de lleure educatiu per a persones discapacitades o l'obertura d'un complex de vacances a la natura. La penya Sant Pedro jugarà la propera temporada a la segona catalana. L'equip dirigit per David Olmo ha aconseguit aquest diumenge l'ascens de categoria després de guanyar el Levante a les Planes en la promoció d'ascens. Els agarencs, que anaven a Sant Joan d'Espí amb un 2-1 del partit d'anada, s'han acabat imposant per 0-2. El Levante a les Planes ha disposat de clares ocasions per sentenciar l'eliminatòria com una de Marcos al primer temps. En la segona meitat, la penya Sant Pedro ha controlat millor el partit i Ivan ha pogut fer el 0-1 als 3 minuts de la represa. Els locals, però, també han tingut les seves oportunitats, però el porter visitant, Carlos, i la falta de punteria del seu rival, deixaven el partit amb l'empat a 0 inicial. Els terrassencs han sentenciat en el minut 66, quan jugaven amb un home més per l'expulsió de Juanma. Fabián, de tir creuat, ha fet el 0-1. El Levante a les Planes estava obligat a fer 2 gols per igualar l'eliminatòria, però no ha estat encertat en atac. Francis, a 3 minuts per al final, ha aprofitat una pèrdua de pilota dels locals per fer el segon. Un ascens amb una dedicatòria molt especial cap al vicepresident del club, Antonio González Pibe, que va morir l'any passat. L'hem tingut molt present durant tota la temporada. Aquest equip i aquest club crec que es mereixien aquest ascens. Sabíem que era una feta molt important i molt difícil d'aconseguir, i els nanos han treballat molt. I ells s'ho mereixen. O sigui, és un equip jove, treballador, i no dic que el Levante no s'ho hagi pogut mereixer, perquè ha tingut 3 ocasions molt clares, no han estat encertats de cara a porta, però això és futbol, i el futbol és el que té, no? Que unes vegades et dona i unes altres vegades et treu. Una promoció d'ascens sempre és ingrata, perquè hi ha un que es queda sense premi i ha fet una temporada segurament increïble, igual que nosaltres, però bueno, ens ha tocat a nosaltres, crec que ens ho mereixíem igual que ells o més. La penya Sant Pedro compartirà categoria amb el Sant Cristóbal i el Sant Lorenzo. El Sant Cristóbal comença a definir la plantilla per a la propera temporada, on militarà la segona catalana. El club parroquial ha fet oficial els jugadors que han signat la renovació. Són el porter Dani del Río, els defenses Arnau i Fati, el migcampista Toni Arjona, que en els darrers mesos va exercir d'entrenador conjuntament amb David Hinojo, i els davanters Néstor i Pinilla. De l'equip juvenil pugen 4 jugadors, Juanjo, Pedro, Dani i Carlos López, mentre que 3 més, Pol, Molina i Alberto, faran la pretemporada amb el primer equip. Està previst que al llarg de les properes setmanes l'entitat acabi de confeccionar la plantilla amb els primers fitxatges. Quique Castro, que aquesta temporada estava dirigint el juvenil del club,
serà el primer entrenador i Marc Almirall el seu ajudant. Próspero Nicolás exercirà com a delegat. El Sant Cristóbal començarà la pretemporada el dilluns 4 d'agost i ja ha acordat 4 partits amistosos abans que comenci la competició de Lliga al setembre. El primer serà el municipal de Can Anglada contra el Castelldefels de la tercera divisió, el 10 d'agost. El 17 visitarà l'Igualada de la primera catalana. El 24 s'enfrontarà al Camp Parellada de la tercera catalana, mentre que el dia 30 rebrà el Sant Joan d'Espí de la segona catalana. L'associació esportiva Mitja Marató de Terrassa ja té mascota. És aquest sofà atleta, obra de Gemma Carreras, alumna de l'Institut Torre del Palau, que convida tothom a abandonar el sedentarisme i practicar esport. La imatge representativa de l'entitat es va donar a conèixer el passat divendres durant la celebració del sopar de l'esport escolar que va tenir lloc al Parc Audiovisual de Catalunya. Més de 600 treballs realitzats en diferents centres de Terrassa i de la seva demarcació es van presentar a aquest concurs. Vaig intentar buscar una manera de fer que la gent que el que no li agrada l'esport vulgui sortir a córrer o fer activitat esportiva. I el que se'm va ocórrer és fer un sofà, de manera que si ho pots fer el sofà, també ho pots fer tu, si ell s'aixeca, tu també ho pots fer. Van haver-hi premis per als guanyadors dels cicles superiors de primària, primer i segon d'ESO i batxillerat, però el jurat va fallar unànimament cap al dibuix de la Gemma pel missatge que hi ha al darrere. Ens va agradar plàsticament l'imatge perquè li podem donar volum, li podem donar molt recorregut, però a més ens va agradar l'explicació que donava, o sigui, que tothom s'aixequés del sofà i anés a participar a totes les curses que nosaltres fem aquí a Terrassa. I el que volem és donar-li volum, o sigui, també el dia de la mitja marató la veureu segurament amb un personatge a dintre que la faci córrer a l'hora de la sortida. El sopar de l'esport escolar posa el punt i final al curs 2013-2014. Des del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa es valora positivament la temporada. Cada any ampliem activitats, cada any busquem diferents coses per proposar a la gent, com temes d'inclusió, temes de promoció diferents, etcètera, etcètera. I bé, tenim els Jocs Esportius Escolars que es van mantenint amb el model que vol la gent i creiem que han tingut una participació excel·lent aquest any, que l'hem mantinguda i que a pesar de les dificultats que tenim amb les subvencions, que creiem que ara més o menys s'estan tornant a estabilitzar. Durant aquesta vetllada també es va lliurar el premi al centre educatiu amb major participació en treballs del programa audiovisual amb un mínim de qualitat. L'escola guanyadora va ser el CIM. L'escriptor mallorquí Melcior Comas guanya la 34a edició del Premi BBVA Sant Joan de Literatura amb l'obra Hotel Índira. El premi, dotat amb 35.000 euros, és un dels més ben valorats de les lletres catalanes. El guardó s'ha entregat aquest dilluns en un acte solemne al Saló Modernista de la Fundació Antiga Caixa Sabadell, presidit per la presidenta del Parlament, Núria de Gispert. Hotel Índira narra la història del retorn a Mallorca d'un poeta frustrat que entra a treballar en un hotel familiar. Una novel·la escrita en primera persona, escrita per un escriptor mig fracassat que torna a Mallorca després d'una fallida història d'amor i una fallida intent de carrera literària. A partir d'aquí hi ha una història de rivalitats empresarials i una història d'amor, perquè el nostre protagonista començarà a ser l'amant del seu enemic. No? I bé, crec que fins aquí puc llegir per no rebentar l'argument. Melcior Comas ha escrit obres com L'aire i el món, La batalla de Walter Stamm o Viatge al centre de la Terra, i ha guanyat d'altres premis literaris com el Documenta, el Ciutat de Palma o el Josep Pla. Al Premi Sant Joan d'aquest any s'hi han presentat 63 originals, 12 més que en l'anterior edició. El jurat ha escollit 10 obres finalistes, entre les quals n'ha sortit l'obra guanyadora. El Premi Sant Joan de Misteri té un gran prestigi literari que serveix tant per donar a conèixer escriptors novells com rellençar escriptors ja coneguts. Com cada any, Edicions 62 publicarà l'obra el mes de novembre. Que
50 joves i 6 projectes artístics. És Sense Filtres, una iniciativa d'art jove que aquest dilluns ha tancat l'any en una gala al Cinema Catalunya. Amb aquesta iniciativa del Servei de Joventut i Lleure Infantil es pretén donar un espai d'expressió pels joves i facilitar-los mecanismes de participació que els permetin generar una mirada crítica i manifestar les seves preocupacions. 4 dels projectes són en format vídeo i són obra dels grups Bauman TV, Creactivat, Local DJ i Beat DJ. Tots 4 s'han projectat durant la gala de Cluenda, presentada pel grup musical La Jauja Band. Dels altres 2, un és una instal·lació basada en un maniquí, elaborada per Bauman Oficina Jove. L'altre és una exposició, 3 laboratoris d'art, a càrrec de Punt Jove a l'Institut. Aquests 2 projectes es poden veure al vestíbul del Cinema Catalunya.